que hem tingut avui a l'hospital. Ui, sí, i a més, fa molta calor. Ui, has sentit aquest soroll? Sí. Anem a mirar què ha estat. Està ferida? Sí. Està greu. Porta-la a l'hospital. No s'aixeca. Corre. Ai, s'ha trencat la costella. Com està? Bueno, s'ha trencat la costella i li ha perforat el rinyó. Necessitem sang. En necessita. De quin tipus sanguini és? Zero negatiu. D'acord, vaig a buscar-lo. Tenim un problema, no em queda. Marc, truca al banc de sang. Banc de sang? Us queda sang de zero negatiu?